Manuel Capdevila és el representant de la joia d'avantguarda a Catalunya. És un representant molt primerenc ja a l'etapa de la seva joventut i justament amb aquesta col·lecció de fermalls, 7 en inici fets a París l'any 37, fins a 10 que va acabar, diríem, aquesta sèrie després d'arribar a Barcelona. Per què Capdevila era a París? Era a París perquè quan va esclatar la guerra era a Milà, se celebrava la Triennal de Milà, a la qual van assistir molts artistes catalans, i en esclatar la guerra, d'acord amb la seva família, va traslladar-se directament a París pensant que això seria un fet, diríem, molt breu. Aleshores va estar a París treballant en alguns tallers i allà va contactar, diríem, amb el món internacional. També és cert que a Barcelona, mentrestant, als anys 30, s'havien fet ja exposicions i s'havia introduït la línia organicista d'un Hans Arp o d'un Joan Miró. I per tant, Capdevila tot això ho havia, podíem dir-ho, ho havia viscut i ho havia mamat, per dir-ho d'una manera molt gràfica. Aquests penjolls que es van exposar al Saló de Tardor, al Saló d'Automne a París, de fet, no van tenir un gran ressò aquí, a la tornada, quan ell va tornar, perquè, veritablement, la guerra i totes les conseqüències anaven per un altre camí, les coses. Al cap de molts anys els vam redescobrir. Va ser Alexandre Cirici qui va primer posar-los en valor en els anys 80. Quina característica tenen? Doncs aquesta línia, d'aquesta avantguarda, d'aquestes formes orgàniques, organicistes, que fugen de tot el que s'havia fet fins aleshores, i la incorporació d'uns materials molt característics, sobretot la laca urushi, una laca japonesa, que ell treballa a París amb Ramon Sassanedes, el gran lacador, que també és a París, amic seu, i treballen plegats, i que després Capdevila, un cop a Barcelona i al llarg de la seva trajectòria, durant dècades, amb l'ajut de Sassanedes i després dels seus deixebles i col·laboradors, anirà incorporant a moltes de les seves peces, com arribant fins a l'actualitat pràcticament en mans del seu fill Joaquim Capdevila o fins i tot del seu net Manuel Capdevila. La laca urushi era una gran novetat i realment tenia una aportació molt important. Per Capdevila el color sempre havia estat clau, tant a les seves pintures, perquè també era pintor, com a les seves joies, i la laca, els vermells i els brillants negres i les incorporacions, en alguns casos, de closca d'ou, etc., donen un gran cromatisme molt específic i molt definidor del tarannà de la joieria de Capdevila.